Hi havia una vegada en un planeta molt llunyà que es deia Planeta Pizza. Era circular, el mar estava fet de fanta de taronja i de vegades plovia formatge derretit. En una casa vivia la família Pepperoni i els seus veïns eren la família Barbacoa. Eren molt amics. El pare de la família Pepperoni es deia Pipo, la mare es deia Margarida i els fills es deien Falco. El pare de la família Barbacoa es deia Franco, la mare Clapea i la filla Parella. Un dia, la família Pepperoni i la família Barbacoa van anar a un càmping. Estaven preparant el menjar mentre els nens jugaven al parc, quan una pizza que passava per allà li va dir al Falco i a la Parella que s'hi participarien en la gimcana que se celebraria l'endemà en el càmping. Els hi va dir que no ho sabien, que els hi preguntarien als seus pares pizza. Van arribar a casa i el primer que van fer és preguntar als seus pares pizza si podien anar a la gincana i els seus pares pizza li van dir que sí. L'endemà van anar i van veure tots els jocs que hi havia, escalada, tir amb arc, llençaia fluixa, etc. Quan va començar, els organitzadors de la gincana van dir que hi havia un recorregut. Primer havien d'escalar el rocòdrom de 40 metres d'alçada i després baixar-ho. Després tir amb arc fins que encerteu a la diana i així fins a acabar tot el circuit. Quan van començar, els nens pizzas es van cansar molt i anaven als últims de la gincana. Però més tard van recuperar forces i van avançar els equips a poc a poc. Quan van avançar el segon equip van dir: «Hem de posar totes les nostres forces per guanyar». Al final sí que els van avançar i van guanyar. Els hi van donar un trofeu de Pepperoni en forma de pizza escalant. Fi.